Bé, escolteu, ara hi ha aquell tros tan màgic, màgic. La setmana màgica no em sona. No, fantàstica. Ah, sí, fantàstica. Setmana fantàstica. Bé, no sé què espero, no la llegeixo ja directament, no? Sí, nosaltres estem aquí escoltant molt atentament. El Vitor us proposa aquesta setmana fantàstica. I com que serà tota una aventura, ja la comencem el dimecres. Aventur, els pioners de l'aventura de sort, us portaran a viure emocions fortes com el rafting, el ponting, el macrosfit o qualsevol altra de les aventures que ells practiquen. Feu el cop i us ho passareu bé. Ja sabem que heu après moltes coses, que encara teniu coses per fer, i allò de les preguntes, què? Bé, molt bé. Sí, ho porteu bé, segur. Allà penjats heu pogut preguntar-vos coses de cap per avall. Oh, escolta, tu, què t'agrada? Els espaguetis! Bé, doncs abans de saber si realment s'han fet totes les preguntetes i els hi ha donat temps amb el rafting, el pointing, el bahia i tot plegat el que els hi va muntar la setmana passada, fem la pauseta. Aquella coseta, res, poqueta estona. Sí? Vinga, ràpid, la pausa!